Doncs jo tenia 27 anys quan vaig debutar. Anava molt cansada a la feina, que no sabia si era estrès o què era. Em vaig començar a aprimar molt, vull dir, de fet em vaig aprimar 18 quilos en 3 mesos. Em van trucar del CAP dient que havia d'anar d'urgències a l'Hospital Clínic perquè tenia la prova de sang. Vaig fer una analítica de sang perquè havia estat com els últims mesos havia perdut molt de pes i tenia molta set, anava molt al lavabo. I vaig començar a tenir els símptomes típics de la diabetis, que és de quan fas el debut, de quan t'apareix, que és que tenia molta set, evidentment com veus molta aigua doncs anava molt al lavabo i tenia molta gana. Pues a mi cada mig any feien un control per la tiroides i l'endocrino, en un dels anàlisis, va detectar que tenia el sucre molt al límit dels nivells normals i la hemoglobina glicada, que això demostra durant 6 mesos, més o menys, si has tingut pujades i baixades, estava alterada. I arrel d'això doncs ja em vaig començar a medicar per la diabetis. Havia sortit la glucosa a 470 i va ser una mica un xoc de dir, ostres, crec que s'han equivocat. Potser ara quan vagi al clínic diran, no, és que ha sigut un error a la prova. Però no, no va ser així. Pues prenc unes pastilles, una al matí i una altra a la nit. Segueixo exactament fent la mateixa vida i tot igual, tot. No m'ha condicionat gens. Cada vegada que has de menjar alguna cosa, t'has de regular la quantitat d'insulina que necessites absorbir. Que necessites per digerir els aliments. Al principi és una mica complicat, no?, el regular les dosis perquè, bueno, com estàs tan alt, no sabem ben bé quina és la dosi i quina és la sensibilitat que tens a la insulina. Llavors, crec recordar que vaig començar amb 8 unitats de la que es diu la Novo Ràpid, que és la insulina ràpida que necessites per quan vas a menjar, i després tens una altra insulina que és la de la nit o de dia, depèn de la gent, hi ha gent que se la posa a la nit com jo, o gent que se la posa al dia, que és una insulina basal que necessites tenir o que el nostre cos sempre genera constantment i no és de ràpida absorció com l'altra. Doncs amb l'ajuda dels equips mèdics, primer per quedar-te embarassada, et demanen que estiguis amb uns nivells de sucre que siguin bons, sobretot perquè les primeres setmanes d'embaràs són les crucials de cara a l'embrió. I aleshores, doncs, bueno, primer em vaig posar en mans dels equips de metges per aconseguir aquests nivells de sucre òptims. I una vegada embarassada, doncs, fent cas als metges, evidentment et fan moltes revisions, et fan molts controls per veure que tot estigui bé. Bueno, diria que, com el dit aquell de no hay malo que por bien no venga, realment els hàbits són més saludables ara, no? Abans no em preocupava tant pel que menjava o el que deixava de menjar, quan feia... De fet, no feia esport i vaig començar a fer esport i em vaig regular bastant tot el tema dels hàbits alimentaris i de fer esport. O sigui, que anem a dir que m'ha canviat a millor. Òbviament, al principi va ser una espècie de trauma, no?, el primer mes, però bueno, al final t'hi acostumes i no hi ha cap problema. La diabetes és una malaltia que no fa mal, que pot anar perjudicant els òrgans si no et cuides. Jo, gràcies a Déu, des dels 27 anys fins ara que en tinc 41, he seguit molt el que els metges m'han recomanat i tinc els ulls perfectes, tinc els ronyons perfectes, és a dir, tinc un bon estat de salut, m'he trobat bé, no he tingut mai cap problema, mai he perdut el coneixement, amb la qual cosa, si tu fas cas, pots dur una vida normal. Jo he fet muntanya, he fet esquí, no he tingut cap problema per compaginar la meva vida, ni personal, ni d'oci, ni la professional, tampoc he tingut cap problema.